Benvinguts i benvingudes a Frame, el teu podcast de cinema de confiança, on xerrem cada setmana d'una estrena popular de cinema perquè quan miris la cartellera t'es puguis tirar de culte o saber quina pel·li millor no anar a veure. També parlem de temes de cinema random i de curiositats. Estic un dia més amb un episodi 8. Ja el 8, eh? Ja el 8. 8. 8. Por el culo tela. Seguim, Carles, com estàs? Molt bé, molt bé. Carles Muñoz, un dia més, el nostre crític de cinema preferit, amb Pau Preferit, Bel. el preferit. Preferit. Sí, per cul. Amb Pau Bel, el nostre rapero preferit d'aquest podcast, que si us vau perdre el seu rap a l'últim episodi ja esteu corrents ràpid a veure-ho. Exacte. I el nostre tècnic i crític number 1 de cinema que sap més que totes les cacs junta, amb Miquel Munar. Bones tardes. Molt bé, nois, com esteu? Com esteu avui? Molt bé. Jo, ja. Amb moltes ganes de parlar. Podríem dir que estem chill de cojones. Estem chill de cojones. Estem chill de cojones. Avui estem molt chill de cojones. I avui què parlarem, nois? Avui de cinema d'aquest any. Vam fer 2014, doncs ara toca el d'ara, 2024. Portem ja 8 episodis, com heu pogut escoltar, i hem comentat al final les últimes estrenes des de que va començar el podcast, que és al octubre. Principis d'octubre amb Joker. I Joker, vam seguir amb La Substància, després l'habitació del lado. Almodóvar, vam fer especial de Venom. Especial Venom, que ningú ha vist Venom. I després ja vam passar a episodis especials i Anora. I Gladiator. Bueno, són les pel·lis més actuals que hem comentat, però ens hem deixat clarament de gener a octubre un munt de pel·lícules que avui comentarem tant les millors com les pitjors. Passarem per unes curiositats que ens ha preparat el nostre supertècnic Miquel de cinema i seguirem i acabarem amb un petit joc. Però abans de començar amb tot, anem a fer un petit i breu informatiu. Carles, què està passant aquesta setmana? Comenta'ns, a veure, què ens pots portar? Doncs just la setmana passada, a Frame, érem pioners fent una porra de què pot ser el que passi aquest any als Oscars, i la revista Variety, amb milions de seguidors, ens ha copiat. A uns pobres desgraciats de Frame. Clar, ens ha vist i ha dit, els hi vaig a pillar i ja ha tirat les seves prediccions de l'Oscar. Ojo, doncs jo crec que val la pena comentar-les, i si no vau veure les nostres prediccions del capítol passat, correu, perquè les nostres views se'n van a pique, així que aneu a YouTube a veure-ho. Et llenço les de director. Perfecte. Anora, Sean Baker. Tu vas dir que per tu era guanyadora. The Brutalist, la pel·li de 4 hores. Que tu vas dir que... També la vam comentar. Gladiator 2, Ridley Scott. Com a director. Com a director. Sí, les de pel·lícula no les he trobat. De moment he trobat aquestes. Són les prediccions que han fet la revista. Molt bé. Emilia Pérez, que és la pel·li que vam comentar de la transsexual. Podem comentar que heu vist l'entrevista de l'actriu que fa d'Emilia Pérez de l'Hormiguero. Ningú l'ha vist. Bueno, pels que potser aquí algú ho ha vist. O sigui, li fot uns cortes a Pablo Motos. Un dia podem parlar de Pablito. Ara es podria parlar molt de Pablo Motos. Podríem tenir un barranques aquí, no? Perquè justament vam parlar d'Emilia Pérez d'aquesta pel·lícula que no sabia, me la vas comentar tu, i justament va anar a l'Hormiguero i va ser, crec que, de les entrevistes més incòmodes que he vist en la meva vida. Hòstia, la veuré. Això val la pena. Doncs el director està a la llista i el director de Wicked. John Chu. John M. Chu. Que això has dit que ha portat polèmica. Ha portat polèmica perquè la gent s'està queixant de que Villeneuve, part 1, part 2, que el Miquel l'altre dia comentava el molt que li va agradar, no el posen entre els possibles nominats. Clar, vam dir que Dune 2 anava a ser una gran protagonista i ara mateix... I de moment s'ha desinflat una mica. Va passar amb la primera, va passar exactament el mateix. Sonava com... que anava a ser de les guanyadores i se'n van portar molts premis tècnics, però no dels importants. Clar, perquè d'estrena aquesta setmana, ho vam comentar a l'altre episodi, però estrena seguiries amb Wicked. Aquesta setmana tocava Wicked, però hem decidit ara portar... No l'hem vist, Wicked. No l'hem vist, però tenim pensat veure-la si està dins de la... És molt probable que sigui la següent, no? Podríem parlar d'ella el proper dia. A mi em fot puto pal, però tinc ganes de veure-la. I si fem que l'hem vist i parlem de Wicked sense haver vist, pot estar bé també aquest programa. Alguna estrena més així interessant d'aquesta setmana? Alguna pel·li espanyola. Si vols et dic també les d'actor principal, que són Adrien Brody, per The Brutalist, la pel·li de 4 hores. Ara ens referirem a The Brutalist com la pel·li... Has tingut 4 hores per actuar de puta mare, així que ja poden nominar. Juga amb avantatge, perquè al final 4 hores... El doble d'un altre. Timothée Chalamet per la pel·li de Bob Dylan. A Complete Unknown. Surt a finals d'any. Aquesta sí que tinc ganes de veure-la. A veure què tal. Daniel Craig, el James Bond, per una pel·li que es diu Queer, de Guadagnino, director italià.
Colman Domingo, per 5-5, que és una pel·li que també vam Vas comentar, mencionar l'altre dia. Vas mencionar. És que si us heu perdut les que va És mencionar que- el Carles, em sembla lamentable. I si no les heu vist, aneu corrents, perquè el millor crític, ja ho he El dit. millor crític, el millor crític. I Ralph Fiennes, el Voldemort, per Cònclave, veritat, que també la vam nombrar. Gràcies per aclarir que és Voldemort, perquè m'ha vingut al cap. Ralph Fiennes, un dels millors actors. Vale. A mi és dels que més m'agrada. Molt bé, per ara tenim aquestes dues Em tiro un prediccions, pacto, Per mi Ralph Fiennes és molt Ralph top. Fiennes és el teu facto. Doncs han tret moltes més, però perquè veieu que a frame estem molt acertats amb les nostres prediccions. Ens hem avançat a la revista, A fucking Si Variety. les voleu veure abans... així que no ens copieu, Variety. fills de Així puta. que aneu a mirar el Els puto esteu programa veient. 7, que no té views, Que no té cabrons. views, hijos de puta. I, bueno, quines estrenes has dit que hi ha? I res, la de les xiques de l'estació, em sembla que es diu, Vale. que és espanyola, Raka, que és espanyola, que és així com... És que a sembla de tope... Oriente, no sé què. El pollo, el pollo. Estan no a tope, parem, estan a tope. Últimament Sí, no. les estrenes El vídeo de espanyoles... Roncero dient viva Espanya! doncs és això ara mateix al cine. Mare meva, tio. I Wicked, per... Va, molt bé, molt bé. Clar, també, bueno, comentarem ara en les nostres millors i pitjors pel·lícules, doncs hi ha espanyoles aquest any i molt interessants. I molt bones. Com ja parlarem ara? Ara ja ho parlarem. Exacte. Entrem, sisplau, a les millors i pitjors pel·lícules d'aquest 2024. Carles, comença amb una de les teves millors. Una de les millors, que molta gent no estarà d'acord amb mi, perquè entenc que pugui no agradar, però a mi em va agradar molt, que és La Trampa. Trap. Vale? És de... Igual l'has vist. Saps quina és? No sé quina és. És del director M. Night Shyamalan, que és una pel·lícula d'un que va amb la seva filla a un concert, a un estadi, i tot el concert és una tapadera, o sigui, és com un operatiu de la policia per atrapar a un assassí en sèrie. Uau. I tot el concert està fet en base a un home que encaixa en una descripció, llavors es sap per X motius que acudirà a aquell concert. I tota la pel·li és això. Què passa? Que el protagonista és l'assassí, portant a la seva filla. I tota la pel·lícula és com el seu moment en el que descobreix que allò és un operatiu per enxampar-lo, fins que la cosa va avançant i passa de tot. I és una pel·lícula que, quan a guió no és superpotent, la idea està molt bé, té bajanades que tu dius, vinga, va. Vale. Lo típic que dius, Aquí, una polla, aquí, això. Ja, una polla. Però la pel·li per mi és de les més entretingudes de l'any, jo m'ho vaig passar superbé. L'he vist 2 cops al cine. L'has vist 2 cops al cine. Quan vas 2 cops al cine vol dir que... No, l'he vist jo dos només cops. he anat amb el Gato con Botas, diria. Hòstia, és que és molt Hòstia, fàcil. algun dia parlarem del que li passa al Pau amb el Gato con Sí, Botas, perquè li posa el gato Li con posa el botas. gato con botas. Hear me out, gato con botas. Hear me out. I Trap és una pel·li que jo m'ho vaig passar superbé. Des de que va sortir el tràiler El jo trap. sabia... Brrr. El trap. Ua. No, però La trampa. jo des de que va sortir el tràiler sabia que m'anava a agradar aquella pel·li i va ser veure-la i vaig dir molt guai. I vaig tornar a veure-la perquè no feien res i com tinc... Bueno, No, em tinc un passe que no em costen em gaire... quedo amb ganes de veure aquesta pel·li. Bueno, ja que Molt top. me l'estàs Està pujant a moltíssim. Max. És que no tinc ni... No l'he escoltat, no he vist ni el cartell. Doncs jo crec que a tu t'agradaria. Vale, doncs me Apunta-te-la. l'apunto. Ens l'apuntem jo i tots els que I ens tots els estigueu framers. escoltant. I tots els 10 framers viewers... que estigueu aquí. Popomas. Popomas, apunta-te-la, Popomas, cabron. et volem un dia aquí. El nostre fan number 1, Antonio Cinefila, també, apunta-te-la. Fan i hater, número 1, el Popomas. Funny hater. Pau, segueix amb una de les Doncs millors de 2024. Jo, clarament, una de les millors, fora de les que hem vist, que honora la substància, ja per als nostres oients ja els haurà quedat clar que són de les que més m'han impactat, seria Inside Out 2. Inside Out 2. Inside Out 2, una Va donar pel·lícula... molt a parlar, Inside Sí. Out 2. Recordo que quan es va estrenar. Sí, jo he de dir que és el meu estudi de cine en general preferit és Pixar, sens dubte. O sigui, hi ha masses pel·lícules que em van marcar de petit i que fins i tot a dia d'avui dic que són molt bones i que són idees que almenys a mi em deixen molt top. Tinc moltes ganes d'aquí un any que surt Helio, que és una nova IP de... Bueno, una pel·lícula que no és parte 2 ni 3, és nova de Pixar. Llavors, bueno, per comentar Inside Out 2, per qui no l'hagi vist, és bàsicament la segona part d'Inside Out, on Riley, la nena, a la qual els espectadors podien veure les seves emocions més bàsiques, com l'alegria, la tristesa i la ira, ara mateix està passant per l'adolescència, llavors podem veure noves emocions. Entre elles, la més principal i la que domina la pel·lícula és l'ansietat. Llavors, tot girarà entorn a veure com confronta aquestes noves emocions dins d'un arc d'un cap de setmana que ella
juga al hoquei sobre gel, llavors va amb les seves amigues, però descobreix que les seves amigues ja no estaran l'any que ve, llavors pren unes decisions amb l'ansietat. Problemes d'adolescents que... Bueno, Exacte. que encara tenim amb 21, no, 20 tacos. Llavors, bueno, una pel·lícula que es va parlar molt de lo bé que representava l'ansietat, d'aquesta manera d'estar tota l'estona creant futurs negatius que no tenen per què succeir, però l'ansietat te'ls crea. No? Un problema molt actual en la gent jove. I molt ben tractat per una tractat. pel·lícula de nens. Una D'animació. pel·lícula, sí. Has dit que ets molt fan de Pixar en general. No opinaves que Pixar havia anat com una mica cap a baix? En les últimes pel·lis que van treure com Encanto... A mi és que Encanto m'agrada molt, Sí, però bueno, no em és que sembla, potser no- òbviament, que és un però Ratatouille. Encanto era Disney. Era Disney, Luca no? la Vale, que van treure, Luca, que era- i la de Red. Jo l'última que em vaig quedar de Pixar, així com més... A Coco van treure la de... Clar, Coco és l'últim Coco, gran... no, i la... Increïbles 2 també van treure. També. Onward. Com es diu? La de Onward, que és un sí. pianista... Soul Soul és de aquella les és més boníssima. bones. Boníssima. Però després vaig notar com que van treure 3 o 4 que dic, hòstia, això és Pixar. Bueno, com... Ja. No, i ara que sortirà Toy Story 5 o Story 6, ja... Facto, Storyboard. em sembla innecessària. No, no, a tothom. Bueno, Buah, la 4... no és facto, perquè és innecessària, i la 4 em sembla Jo innecessària. la També. 4... Pots creure que no recordo La de la trama? Jo no la- recordo. L'he vist, però no Com recordo. aquella és la 5, la de Forky? No, no, és Quina? la 4, és la 4. És la de O sigui, Forky. és... la 4. Home, la Toy 5 no sé, no l'han Toy tret Story encara. tenia una Però- perfecta trilogia. És una basurita, fa una un ninot amb forquilla, basura. Tinc mala memòria. Tenia la però- perfecta trilogia, que la tercera és boníssima també, la de guarderia, i va fer Sí. una quarta, tio. Que res. Mira, És què de les us que més sembla, ha què us sobrat. sembla si la setmana que ve parlem d'animació només? Uah. Molt bé, Carles. Fem un especial d'animació? Ens hem adelantat al final del capítol que us anàvem a dir que farem un especial d'animació aprofitant que surt Baiana 2. Perfecte. Doncs si voleu dic jo també unes millors, Dale. us les trauré perquè, bueno, l'hem comentat, però jo sí que és una pel·li que em va sorprendre molt, més pel fet de que pues, és catalana i és la Casa en Flames. És una pel·li que ha donat Molt top. molt a parlar, però sí que és una pel·li que de tant parlar, al final jo la vaig veure quan va sortir a Netflix i bàsicament és una família típica catalana que se'n va a Cadaqués. Típica, No, però típica, amb però- calés, Típica, Calés, bueno, ja, típica de, encara. bueno, família que té casa a Cadaqués, és a dir, família amb calés, que comença pues, la pel·lícula amb que és pues, amb el fill, la nòvia que porta, pues, van a recollir la mare, anem a passar abans per casa l'àvia, a veure-la, passa alguna cosa i han de passar pues, totes les vacances amb pares divorciats, el típic que ve la dona, molt d'humor, però molt d'humor que el sents com teu. És a dir, jo crec que el que més m'ha agradar de la pel·lícula és que ho dic, hòstia, és que és típic, això ho he Costumbrisme. vist, és que Sí. és molt català, en plan, és les típiques persones, pares que coneix, en plan, 100%. Reconeixes algú fàcilment en És que qualsevol literal, personatge. llavors la El casa puto músic, l'Enric Auqué, 100%, el personatge aquell. actuacions boníssimes i és una pel·li molt bona, que ha donat molt a parlar i molt la sorpresa aquest 2024. I té un dels moments més cringe de l'any, que és el moment concert. Aquell és molt cringe Aquell moment. i té una de les escenes que a mi que em van semblar brutals que representen una ruptura abans de just saltar d'un avió. Oh, És a dir, aquesta és imagina't, molt si no top, heu vist, molt top. imagina't deixar el teu nòvio, que és el que et portarà, és a dir, és amb el que saltes de l'avió per tirar-te en paracaigudes. I, bueno, o sigui, no m'ho podria ni imaginar. Vaig sentir aquella escena com meva. És una pel·li molt divertida, És molt jo no divertida. m'esperava que em anés a riure tant amb Casa Em vaig Flames. riure, sí, jo pensava, com la gent parlava tant, que seria més avorrida, és molt bona, molt divertida i recomanada 100%, i amb un temazo dels Manel, Capitano Benevolente, que encara la segueixo escoltant gràcies a la Casa en Flames. Miquel, digue'ns una pel·lícula teva 2024. Una pel·li, jo crec que diria el 47, eh? Tu ens vas parlar Perquè- molt del 47 quan la vas anar a veure. Però Ve és que d'aquí. jo el 47... Ara veia la meva review de Letterboxd, m'ha emocionat, tio. En plan, simplement això m'ha emocionat. Jo estava mirant la pel·lícula i quan vaig sortir del cine me sentia molt més roig, molt més roget, i no sé, troc que en Eduard Farelo és dels millors actors de... Fernández. Això. Eduard Farelo. Aquell no pare de nen. M'he quedat flipant. No, Dic, ja, hòstia, no sabia que sortia. Amb cameo de la Muixca No sabia que i... sortia. Hòstia, t'imagines que surt? No. Això, l'Eduard Fernández. Troc que és dels millors actors espanyols que hi ha ara mateix. Molt bon any per Eduard Fernández. També, que ha tret Marco i tal, això. joder. Sí, sí.
I res és això, la història en si m'agrada, les cançons que surten originals també boníssimes. De què anava, per qui no sabia que anava al 47? Per qui no sap de què vagi, va d'un... crec que és d'Andalusia, un andalús. Extremenyo, em sembla que era. Extremenyo? Pot ser, perfectament. Bueno, un de la part sud d'Espanya que bàsicament emigra a Barcelona després de la època, després de la Guerra Civil i allà forma una família. Però què passa? Que formen la família en el barri de Torrebaró i és un barri que en principi se construeix de xaboles i després va evolucionant i tal, però que són els anys 80 i encara no ha arribat el bus. I el protagonista és l'autobusero i bueno, I aquí comença. a partir d'aquí passa el que passa. I és això, és una pel·li que xerra molt de la identitat de la repressió franquista, la identitat tan catalana com dels barris d'extraradi, de secció social, de la lluita de barri. Per què no creus sé. que et va emocionar tant? Perquè som A molt... tu personalment, no? Perquè som molt socialistes, no Vale. ho sé. Vale. Perquè a mi, Sí, a mi que és obligat. però allò m'afecta molt, en plan... No sé, quan veig algo sobre la guerra civil d'aquesta manera, en plan, aquesta repressió de nacionalistes... Vaig veure un documental produït per en Pedro Almodóvar, El silencio de otros. Sabeu quin és? No l'hem vist, recomana'l. Bueno, Recomana'l jo a recomano nosaltres i als oients. aquest documental que va sobre els fusellats i les fosses i la recuperació dels fòssils dels teus avantpassats i d'aquest procés de curació de les famílies quan troben els ossos del seu repredir mort a la Guerra Civil a una cuneta. Clar. Com a mínim poder saber on va morir i com va morir. I això jo ho veig tan important, aquest moment de retrobar-se un mateix, d'acabar en pau, de saber, mira, està aquí, està enterrat, ara com a mínim està enterrat dignament. I per això m'ha pareix molt important pel·lícules així, perquè remarquen tot el que ha sortit ara en la llei de memòria històrica, bueno, Al final, tota aquesta part política reivindicativa de que el franquisme al final va guanyar 100%. i és una realitat. I ara, bueno, estem treballant per tot això. Bueno, si et va emocionar vol dir que està molt ben feta la pel·lícula i el documental, i tots els que us interessi tots aquests temes o us emocioni veure pel·lícules d'aquest tema, 100% recomanar el 47. Segur que tens més de les millors, Carles. Tinc moltes. Tens moltes. Diré una més. Diré Que em una va més, perquè sorprendre. Jo sé que tenies moltes. Jo tenia moltes. Challengers, per exemple, que em va agradar molt. Pots fer de un Guadagnino. rasca-rasca, Sí. Mira. Fes-me un rasca-rasca. Furiosa. Dale, Mad Max. Molt top. amb una frase. Espectacular. Segueix. Challengers. Em va sorprendre moltíssim, molt guai. Molt divertida de veure, no és una Vale. comèdia, però és molt divertida de veure. I les escenes de tennis són l'hòstia, la Brutal, veritat. ok. I mira, et diré una que vaig veure l'altre dia, que es diu Lo que hay dentro, o What lives inside, alguna així. És de Netflix, que és d'un grup d'amics de la universitat que es junta després de molts anys, i ve un dels amics que va quedar com fora del grup perquè el van fer fora de la universitat, i porta com una màquina que es connecta com al seu... O sigui, bueno, com al cervell o jo què sé. I els hi canvia, és com si, per exemple, ens canvia de cos i el Pau passa el teu Els serveis. sí. Ja. Que i liada, ets l'altra persona per un rato. Molt. Llavors, juguen a aquest joc i es descontrola. I llavors, passa alguna cosa i, bueno, és com... No, m'agrada molt la premissa. És molt loca, la peli. Té un muntatge que és superguai, perquè és com molt accelerada, molts cortes, pantalles partides, molt guai. I és la típica pel·li que vaig veure perquè no sabia què veure, vaig dir, vinga, doncs em poso aquesta. I em va agradar moltíssim. Ens canvien els serveis ara mateix, els quatre que estem aquí. Ja, a mi de seria cop una em- locura, I seria una puta locura, Em fico a rapejar allí en el cos del Pau. Tu què fas a la final de l'Alma Mater? Jo Sí, la lido està dins. El Miquel, benvinguts i benvinguda al Frame of Frame. Bueno, Aquí en aquest podcast recomanem de tot, perquè ell està recomanant una pel·li, aquí s'ha posat profund i tot, i jo de cop dic, bueno, Ja. són aquí s'intercanvien. clar. I ara anem A la bona part. Bueno, hem dit bones i anem a les merdes, no? Llavors, començo jo amb un mierdón que... O sigui, mierdón d'època.
2024 està dita ja per moltes prediccions de les pitjors pel·lícules de l'any. Està en el top 5 segur, és The Uglies, Los Feos. O sigui que a mi a Netflix es digui Los Feos, Lo Feo. És poc... Fea, súbete mi moto. Crida poc, Crida poc el títol allà a Netflix, però bueno, la mencionaré perquè no ens veu, però Júlia Romeu, una de la uni, típica està al bar i he vist una pel·li aquest finde? Una locura, és boníssima. Dic, la veig a Netflix, vaig a veure-la. Surt no sé els noms de l'actor, el John B. de Outer Banks i l'actriu, bueno, que era com que té una saga també a Netflix. Sé qui és, la Saps? del beso, La la del cabina beso, de... sí, algo així, no que sé. té una saga a Netflix que és el beso, no sé què. Kissing Booth. Sí, Kissing Booth, això. Bueno. Joey... algo així, no? Sí, bueno, Joey aquesta no sé què és és. la prota i el John B. és com el seu millor amic, tal. No vaig acabar la pel·li, No, o sigui, no puc dir que me la vaig veure sencera, però bàsicament la premissa és una societat separada entre guapos i feos, i t'esperes tota la teva vida fins a 16 anys perquè et facin una super operació i et transformin a que siguis super guapo i la teva actitud sigui super guai, super tal. Però si ets feo et quedes allà. I ja està, el típic guió de una que es vol escapar d'aquí perquè és que la societat aquesta Com una super... distopia. Una distopia, sí, literal. Bueno, molt dolenta. És com la substància, la premissa de la substància, però malament. Sí, però i malament. per Ho vaig nens. pensar, tio. malament. És la premissa de voler fer una crítica social als estàndards de bellesa, però feta com el puto cul. O sigui, és fatal. El primer s'ha t'acut, no? No, fatal, fatal. És que ChatGPT, fes-me un guió de... Ja està, i Jo vaig veure com un tuit que posava no té sentit que una pel·li que es digui Los Feos la facin actors que no són objectivament feos. Clar, En plan és que a són sobre... o guapos o normalets. A sobre saps? estàs Que intentant criticar és- això i poses el puto John B al lloc dels feos. O sigui, que aquell actorazo me'l follava... És que tothom d'aquí. És que no pot ser. Et tires un facto. Era un facto, follava John B, tio. Bueno, ja està. Deixo els factos. I l'altre que vull mencionar, que vull dir que jo crec que aquí ningú s'ha enterat, que ha sortit Megamind 2. Perdona? Ha sortit Megamind 2? Que Megamind és una pel·li de la meva infància, que és, bueno, aquell... que era un alien de DreamWorks, que era un alien blau... Quan ha que era- sortit això? Ha sortit aquest any, bro, Megamind 2, tio, qui s'ha enterat d'això? Jo És que ara és de les deixes que- de pedra, eh? Està al top 1 per molta gent de la més merda, perquè l'animació és la mateixa, Megamind. però crec que no és Però la DreamWorks. Megamind no Ha estava de ser com- guapíssima. Sí, què La dius? Megamind 1 és una locura, Megamente, però no eh? entenc, no crec que hagi sigut Megamind. DreamWorks, perquè DreamWorks Vaya porta funko, una ratxa molt el bona. Megamind, vaya funko, Vaya eh? Ja, vaya funko. Bueno, seguim. Digues tu, Carles, Jo, mira, jo pitjor. et tiro una que no és... Bueno, Cazafantasmes, la pitjor, ja Val. nyap. Però bueno, la pitjor, la que em va decepcionar més és una que és Kinds of Kindness, que és una pel·li de Yorgos Lanthimos, que és un director que fa coses guais, Vale. i que és com una pel·li de 3 històries en una, com una pel·li episòdica, que la primera història està bé, la segona és super rara, en plan, està incòmoda de veure, no la veieu amb Perquè els és vostres incòmoda? pares, perquè hi ha una escena, en plan, hi ha escenes molt rares. En Un plan, exemple, sisplau, ara m'he quedat amb el dubte. que és com, estan com en un sopar una parella i un que se li ha anat la dona, que no saben on està, ha desaparegut la seva dona, i li diu, ¿podemos volver a verla? I els altres diuen, creo que sería incómodo. I tallen i la següent escena és ells veient un vídeo d'ells 4 follant. What the fuck? En plan, és com una cosa molt estranya. Bueno, bé, És una pel·li que està mirant i dia, jo què sé. I la tercera història era una merda, o sigui, no recordo ni de què anava, però era dolentíssima. Resum, merda. Una puta merda, no em agrada gens. Oye, mierdones históricos del cine. Horrorosa. Seguim, Pau. Em vols deixar pel final? És que la meva ho he Vale. pensat i en veritat És veritat. molt top. Pues, Miquel, És que és molt tens top. un mierdon, perquè Pau té un bon mierdon. Jo em vaig veure una Prime Video que havia sortit enguany que es diu The Beekeeper, que és del Jason Statham, Ojo. Hòstia. que és la típica pel·li d'en Jason Statham. És que no fa res més. Jo et tiraré un facto, Acció? Jason Statham mola molt. No, a mi m'encanta. A mi no, m'agrada molt a l'actor, però les pel·lis... És... A mi me fa però- molta gràcia, però, per exemple, Fast and Furious, pues m'agrada, però és que sempre fa el mateix paper. Està enfadat i dispara. Saps on no fa el mateix paper? On? A una pel·li que es diu Espies. Què dius? Justament, no fa el mateix paper de sempre una pel·li que se A diu una pel·li que es diu Espies. Perquè Perquè raro, és bastant està, irònic. està supergraciós, fa com d'espia patoso, és molt top.
és com un inútil. És amb el Dwayne Johnson, no. Amb la Melissa McCarthy. Vale. Que al final de la ja sé peli quina és. se'n va així dramàticament com en una lanxa Bueno, i que dient es riu d'ell me mateix. voy a no sé dónde i en realitat no és el mar, és un lago i diuen, bueno, ja s'enterarà. És molt top aquella peli. I doncs és això, és que sempre fa el mateix paper i sempre és la mateixa pel·lícula. Ell que té, per que té superpoderes, perquè és un espià secreto que ha entrenat el govern dels Estats Units i s'ha escapat i ja està. És la calva. Facto. I mata Em gent. feia Jason Statham. També, joder, avui a l'Àlex. Hear me Avui out. l'Àlex... Joder, està. Vinga, Pau, va, Encarregat. alumbrats Se amb el viene. mierdón. Primer de tot, menció honorífica El Hoyo 2. molt Aquesta sí bona, que és- Perquè vaya No l'he mierdón. vist, No, jo. no, és... no l'he vist. La primera ja té més d'una cosa que dius. Una, A mi no- a una, mi el Hoyo una 1 m'agrada. promoció de la hòstia que van anar a tots jocs a promocionar aquesta peli i de cop dius, però Però és que és calia? mala, eh? És Jo mala. recordo a l'actor, el Hobbit, Sí, que ell va mateix anar... diu que- Què va dir? No sé, aún no sé de què va. A la pija de la Kinky, no? Que els hi pregunten de què va. Què cojones? No, va però a dir. més, acaba la primera i dius, bueno, em puc imaginar alguna cosa, al final no et queda bé. El segon ja al final ja és, vale, tio, pues vale, Vale. ja me l'han fotut un cop, me l'han fotut l'Hoyo 2. I ara ve la bona, que seria El Campeón, que és una pel·lícula que jo vaig veure, va estar com top 2 a Netflix o així durant 2 o 3 dies. Netflix, Espanya. Espanya, sí, exacte, perquè és una pel·lícula espanyola. I jo la vaig veure més que res perquè el prota el fa un rapero que jo conec que es diu Sweet M i és molt bo com a rapero i tal, i vaig dir, coño, por eso està tan desaparegut de batalles, estava com fent la seva carrera sent actor, ara. Clar, què Com, coño? Pau, Com- tu potser ho fas, això. Clar, clar. Ara ets rapero i aquí no I de sobte... Jo no va dir com Ajax, però ara No, em deia. bueno, ara No, targeta no, groga, no això. crec. Bueno, no crec. Que va una pel·lícula ràpidament, és una pel·lícula que va... El paper li queda molt bé, s'ha de dir, és l'únic que es podria salvar una mica de la pel·lícula, que va d'un inadaptat, un xaval que deixa els estudis, que ell lo que quiere és el furbo, però és molt bo. Però, clar, llavors no té modals, no té valors, pràcticament, llavors ha d'estar com uns dies perquè no sap ni llegir. En plan, és horrible. Hermano mayor. Llavors, ve un professor que l'ajuda a llegir, l'ajuda com a tornar a recol·locar-se en la vida, en què hi ha alguna més que el futbol, i aquest professor és Dani Rovira. Dani Rovira. Llavors, és molt top perquè és un drama. La pel·lícula, Tupperware. la pel·lícula no hi ha humor, no hi ha humor, Ja, ja. Però és que a sobre, el seu pare, que acaba sent el dolent de la pel·lícula, perquè ell el vol fitxar per un altre club, però ell com és de... No me'n recordo ni de... No sé si és del Barça o de... Bueno, del Barça no és, però és de com un equip regional i és com jo sempre jugaré per este equip o tal. Pues, en canvi, el pare se'l vol emportar al PSG o alguna així. I el dolent és... tambors... Amador Rivas. Amador Rivas! Ai, mi cookie. Ai, mi mi cookie, cookie. com te echo de menos. Llavors, ja només amb... Bueno, Pablo les Chipé... cu- Bueno, Pablo Chapela, sí, evidentment, però aquí el Pobre, coneixem per Amador Rivas. Llavors, al final les actuacions, tu la veus sense conèixer ningú i dius, bueno, una pel·li, meh. Dani Però és- Rovira no és mal actor de drama. No he No, vist gran però cosa. tu el malament. veus i dius... No et pega, no et pega. Adam Sandler, Cuéntame un chiste, coño. saps? Sí, Clar, sí. què coño. Però és que a La sobre playa de Màlaga. és futbol i ho comentàvem abans que el futbol mai ha estat com ben representat al cinema. Tira't el teu facto, Carles, va. Tio, que semblen mongolos jugant al futbol. A Ted Lasso, el que se suposava que era el més top de l'equip, corria amb la pilota de banc i semblava un hàmster. Quina és la millor escena de futbol que s'ha fet mai amb cinematografia? Parrales, Parrales per banda, i literalment. delantero eh? Pichichi. Perquè sí I que li el agrada el Maxi, Pablo el Maxi Chapela al de- futbol, Sí, eh? perquè sempre té un... Delantero Pichichi! Però és que a sobre, la última escena a la pel·lícula està a punt de fer el penalti final i li fa com un zoom als ulls i no veus si marca o no i és com, ai, que no importa si ha marcat o no. En Pau ens ha dit que l'última escena de la pel·lícula és el que ens És volies molt- ensenyar. És sí. molt top. Això, a xarxes farem una videoreacció després Vinga. perquè es veu que és un mierdón històric aquella última escena. Llavors la volem veure. No. I busqueu-nos a xarxes i ens podreu veure reaccionar a això i podreu veure també clips i diferents continguts que anirem penjant. I A mi la idea de que hi hagi algú a Wisconsin que estava a Netflix vegi- i de cop i vegi diu això. El campió. The Champion. Ok, Uau, sí. me cunde. I l'hagi vist, em sembla... Doncs acabarem, ja que hem parlat de les pel·lícules de 2024, els millors i els pitjors, i pues, vull acabar amb 2024, una recomanació d'una pel·lícula que representi el vostre 2024. Ràpida. Rocky. Rocky. Sense explicar Rocky. Rocky? Vale. Rocky. No, siento las piernas. Doncs Ah, no, això és... Això està Rocky. Això és de... Com es diu, tio? Bueno,
Rambo, perdó. Rambo. Exacte. Pau. Jo, perquè ara tenim la final de la Lliga de League of Legends, diré Campeones X. Vale. Gran pel·lícula, on tot és... Campeones X, tu et veus com un dels protes. Per qui no ho sàpiga, el Pau és jugador de League of Legends I guanyarem la final. al Alma Mater i té una gran final. Miquel? Jo no sabria què dir-te. Crec que Ready or Not. Encara et sap quina és. Que top, molt bon. Una pel·lícula molt top. Ready or not? Però és d'una que juga a l'escondite i se lia. Vale. Bueno, Cadascú bona forma. Sí. Cadascú s'ho agafa com Sí. vol. Bueno. El campeón. No t'ho la que acaba de dir aquest. Jo diré el diari de Noah. Ara, música... Ara et fico música d'enamorada. No, perdó. Heu vist a Netflix, última ja, el Netflix han fet una que es diu El diari de Noel. Hòstia, Que hem volgut fer com el mateix, però de navidenya, en plan així cutre. Hòstia. I es comentarà perquè potser podríem fer un capítol navideño. Què farem la setmana que ve després de Baiana? La setmana que ve parlarem de Baiana 2 i pel·lícules d'animació, no us ho perdeu, i gràcies un dia més, encara que ens haguem allargat una mica, els que hagueu arribat fins aquí, a Miquel, el nostre tècnic, en Pau, Bel, el nostre superrapero, i el nostre supercrític Carles, i jo, Àlex Herrero, aquí al micro presentant. Moltíssimes gràcies, un besazo a tots, cinèfiles i cinèfils, aneu al cine i gaudiu del setè art. I a cascar-la. I us